aquest vespre, el 8 del Barça és l'estrella de la 65a Gala Mundo Deportivo que té lloc al Palau de Congressos de Catalunya. Allà és el Sergi Cebrián. Sergi, ja ha arribat Iniesta? Bona nit, Darío. Encara no ha arribat l'Iniesta. Tot just estan arribant els primers esportistes que aquesta nit rebran un premi. Després repassarem quins esportistes són i quins tipus de premi rebran. I, evidentment, també esperem que arribi Iniesta, que serà un dels protagonistes d'aquesta gran gala del Mundo Deportivo. Gràcies, Sergi. D'aquí uns moments hi tornem. Però ara, mirin aquest home. És que em demana pas el Sergi perquè és a la 65a Gala del Mundo Deportivo, que ja en aquest moment està a punt de començar al Palau de Congressos. Totes les mirades, com dèiem abans, Sergi Cebrián, estan posades en Iniesta, que d'altra banda ahir es va encarregar de fer-se avui encara més important, si és que això podia ser, de cara a la gala, no? Sergi, em sents o no? Ara sí que et sento, Josep. Perfecte. Bona nit, Josep. Sí, el partit que va fer ahir, evidentment, fa que tingui més números per aconseguir aquest premi a millor esportista espanyol de l'any passat, de fet. Va jugar ahir, però ho va fer molt bé. És un dels finalistes, un dels presumibles guanyadors, és un dels favorits, però hi ha molts altres finalistes. Si voleu us puc dir alguns dels noms, perquè veieu l'entitat d'aquest premi. Fernando Alonso, Toni Bou, Pau Gasol, Joel González, el taekwondista català que va guanyar medalla d'or i que el vam tenir aquí al programa, Jorge Lorenzo, Marc Márquez, Andrés Iniesta, com dèiem, el Purito Rodríguez, molts esportistes reconeguts mundialment que opten a aquest premi, però Andrés Iniesta és un dels favorits. En la categoria femenina també tenim Laia Sanz, Andrea Fuentes, Ona Carbonell, Mireia Belmonte, Ania Espar, és a dir, un reguitzell d'esportistes de primer nivell que optaran aquesta nit al Gran Premi de millor esportista del 2012. Però hi ha molts altres premis que es donaran aquesta nit. Premis a molts tipus d'esportistes. Per exemple, podem dir que Sergio Busquets, el jugador del Barça, rebrà el premi al millor esportista d'equip, perquè és un jugador que treballa molt per l'equip, pensa més en l'equip que en ell, en fer gols o en fer assistències, i li donen el millor premi al esportista d'equip. Premi al millor esportista català per Joel González, que va guanyar la medalla d'or en taekwondo. A la trajectòria olímpica per Andrea Fuentes, que és la espanyola que ha guanyat més medalles d'or, més medalles en uns Jocs Olímpics. El millor entrenador, Anna Tarrés, després de tots els problemes que ha tingut amb l'equip de natació sincronitzada, rebrà aquí al Mundo Deportivo, li dona el premi a millor entrenadora. A l'excel·lència, premi a l'excel·lència, Vicente del Bosque, el seleccionador espanyol que ha guanyat l'Eurocopa aquest estiu. O el premi extraordinari serà l'últim premi que es donarà, que serà el d'Erika Vidal, que ha tingut molts problemes amb la seva malaltia i les últimes setmanes ja ha pogut entrenar amb els seus companys i sembla que podria tornar a jugar d'aquí poc, i el Mundo Deportivo li vol reconèixer aquest esforç que ha fet i li donarà el premi extraordinari a Erika Vidal. Per darrere meu ja estan passant els centenars de convidats, han d'arribar fins a 1.000 convidats en aquesta gran gala del Mundo Deportivo, van passant tots per aquí al meu darrere i de moment esperem que encara arribi Andrés Iniesta i els esportistes més reconeguts i més importants. Moltes gràcies, Sergi. Això és el que està passant al Palau de Congressos en aquesta festa, 65a festa del Mundo Deportivo. Més informació en el decurs d'aquest programa. Tot just ara és el moment que s'inicia. Però és difícil acotar el que també es considera la llibertat d'expressió. Gràcies, Darío. Per cert, en aquest moment hi ha la 65a Gala dels Premis Mundo Deportivo al Palau de Congressos de Barcelona. Els millors esportistes de l'any passen a ser guardonats en un acte espectacular amb més d'un miler d'assistents, entre ells Andrés Iniesta, Sergio Busquets o Erika Vidal, el seleccionador espanyol Vicente del Bosque, els medallistes olímpics Joel González, Mireia Belmonte, Sergi Cebrián. Han entrat tots ells ja. Bona nit i bona hora. Bona nit, Josep. Doncs la gala ja ha començat, nosaltres hem marxat de l'entrada i ens hem colat una mica darrere els escenaris, on els esportistes estan esperant a que els cridin per sortir i rebre aquest premi. Com podeu veure aquí darrere meu hi ha diversos esportistes que rebran els seus trofeus, com l'equip de waterpolo espanyol, Sergio Busquets, veiem al fons, que rebrà el premi a millor jugador d'equip. També ha sortit Vicente del Bosque, que ja ha rebut el premi a l'excel·lència Vicente del Bosque, i hi ha 25 favorits, 25 finalistes que poden rebre el premi a millor esportista del 2012. Entre ells Andrés Iniesta, com bé deies, que hem pogut parlar amb ell just abans que sortís a l'escenari. Andrés, què suposa per tu ser un dels finalistes i un dels favorits a aquest premi a millor esportista espanyol de l'any 2012? Bueno, alegría de estar aquí, alegría de que la gente valore tu trabajo, lo que haces, cómo lo haces y bueno, contento. Un dels seus companys, el Sergio Busquets, també guanyarà un dels premis a millor jugador d'equip. Quines qualitats li trobes al Sergio Busquets, que no coneixem ja? No, bueno, a día de hoy es difícil destacar algo nuevo de Sergio. Es un jugador
fundamental tanto para el Barça como para la selección, jugador que entiende a la perfección el juego, que se coloca muy bien, que roba, que pasa. Es un jugador completísimo que bueno, con lo joven que es, pues está mostrando un nivel muy alto. I ja et deixo anar cap a dins. Ara teniu una setmana de descans, després un calendari bastant atapeït. Com l'afronteu, l'equip? Bien, bien. Ahora llega lo más bonito, lo más duro, pero lo más bonito a la vez. Yo creo que el equipo llega bien y bueno, esperemos que de aquí al final pues el equipo pueda seguir pasando las eliminatorias y en Liga podamos seguir el ritmo que llevamos. Moltes gràcies, Andrés. Doncs Andrés Iniesta, un dels finalistes a millor esportista espanyol de l'any, i n'hi ha de molts altres candidats, per exemple, us dic alguns: Fernando Alonso, Toni Bou, Pau Gasol, Joel González, Jorge Lorenzo, Marc Márquez. En la categoria femenina també hi ha candidats: Laia Sanz, Andrea Fuentes, Ona Carbonell, Mireia Belmonte. Doncs, a part de tots aquests premis que es donaran avui, també es farà un homenatge a tots els esportistes que van participar als Jocs Olímpics de Londres. Abans que arribessin al sopar hem pogut parlar amb alguns d'ells i ens han explicat què suposa venir a aquesta gala i com afronten les seves respectives temporades en diferents disciplines esportives. És un orgull estar aquí, són dels premiats i bueno, la veritat és que no m'ho esperava, no? Però bueno, content d'estar aquí, sempre agrair a tota la gent que t'ha ajudat a arribar en aquest moment. Ha sigut una temporada que la veritat és que no es podia demanar millor i bueno, recollir aquest premi amb la importància que té, doncs jo crec que és un molt bon acabar d'any. Tot el que sigui reconeixement és molt bo i sempre ens agrada, no? Que després de totes les medalles, tot l'esforç, doncs vingui la recompensa. Tot això està passant en aquest moment al Palau de Congressos, gran festa, 65a festa del Mundo Deportivo, més de 1.000 convidats i totes les grans estrelles de tots els esports esperant també el seu guardó, aquells que encara no l'han recollit, alguns altres com el propi